de rebre el premi i encantat de poder compartir amb tots vosaltres i una mica sorprès, sí, perquè no t'ho esperes que per la teva feina de viticultor puguis rebre un premi. Jo crec que l'únic que fem és intentar treballar d'una manera diferent, d'una manera escoltant una mica les nostres terres, les nostres plantes, els nostres ceps i mirar d'acompanyar-los. No voler imposar una agricultura, sinó acompanyar-los amb el procés seu natural, que és fer raïm. I donar les gràcies a la Déu Montsant i dir-los que personalment estic molt content perquè s'estan movent coses en aquest sentit, amb intentar fer una viticultura més respectuosa i res, donar les gràcies al jurat i compartir-ho amb tots els pagesos i els viticultors de la Déu Montsant. Moltes gràcies, enhorabona. Aquí tens el guardó. Enhorabona. I la vinya de l'espectacle ja ho diu tot. Enhorabona. D'entrada aquí tens el guardó. Moltes gràcies. I dedica'ns unes paraules, què et sembla? Bueno, estic aquí, com heu dit, en representació de la vinya de l'espectacle. És una vinya que els que la coneixeu, és una vinya que manté una lluita entre si viu al mig del bosc o el bosc se menja la vinya. De moment guanya la vinya, ha anat aguantant. És una vinya centenària. De la meva família hi han passat 5 generacions ja. I ja estava plantada. Li ha costat molt, però al final ha tingut un reconeixement. Vagi per la vinya i per tots els pagesos de la comarca. Doncs sí senyor, un aplaudiment per tu i enhorabona. Renei, vols afegir alguna cosa o no? Solament dir que això per mi és un somni, perquè sempre he donat molta importància al viticultor i un projecte com aquest ho explica de veritat. És a dir, no pot haver un vi sense el viticultor i espectacle és això. Tenim un dels millors viticultors i estic molt orgullós. Perfecte, doncs que continuï l'espectacle. Enhorabona als dos. Bé, aquí tens el guardó, primer de tot. Això és un honor, de veritat. Espera un segon, el micròfon ja te l'aguanto, perquè si no, no et sentim. Què voleu que us digui? És que això és molt important per mi. Que hagueu pensat en mi, la gent que hi ha pensat en mi, ha sigut pujar-me cap amunt, no? Deixa'm que et faci una pregunta. fàcil Mira, llançar-me. un moment. Et faré una pregunta per fer-t'ho més fàcil. És més fàcil llançar-me en paracaigudes, la veritat. Sí o no? Ho has fet? Ho has fet? Sí, ho he fet. Hòstia, molt bé. No, jo també ho he fet, però no sé si seria més difícil. De quina elaboració et sents més orgullosa, per exemple? Elaboració... Sí? Bueno, cada barema és un repte. Cada barema és un... És que si no, no et sentim. No, cada barema és un repte. O sigui, jo el que intento en cadascuna de les baremes és anar a lo millor, expressar al màxim i intentar, doncs, primer que tot, des de l'inici que vaig començar a la Déu Montsant, doncs era, veies molt futur, l'expressió que pots tenir amb el terreny i la màxima és arribar a fer bon vi. Sí? Sí. Per moltes condicions climàtiques o moltes històries que podem trobar en cadascuna de les baremes és anar al màxim i posar-se en situació, no? És que estic una mica nerviosa. No passa res, no passa res. Jo mentre et posis el micròfon i et puguem sentir és el més interessant. Estem? Em penso, no? Moltes gràcies. M'ho penso. Un aplaudiment per tu, va. Perquè també tenim una persona que m'han dit que és d'idees clares, molt popular al sector, el Joan Asens, d'Horto Vins. D'Horto Vins. El reconeixement per tu i escoltem-te. Vols que t'aguanti el micròfon jo? Mira. No cal. No cal? Ho faràs bé? Doncs vinga. No, ja has dit que jo crido generalment. M'encanta, prefereixo això. En tot cas, agrair al jurat, que crec que ha estat molt encertat aquesta vegada. Les altres no tant. Per fi encertat. En tot cas, és broma. Agrair a tots els companys que fan vi.
la Núria, que ho fa molt bé, i tots els altres, tots els cellers que en generalment aquí comarca Priorat ho fem tots molt bé. I res més. Jo també voldria aprofundir, ja que portem a les taules un aliment, perquè el vi no deixa de ser un aliment, que el féssim el més sa possible. I per tant, que tots els pagesos, perquè això comença a la terra, que els pagesos intentin treballar amb eco, que ens passem tots ja a l'eco d'una vegada, sisplau, que seria molt maco que la Déu Montsant fos tota eco, com a mínim. I per tant, sempre hem de tenir reptes, i aquest és el repte important, hem de deixar una vinya millor, una terra millor i un producte millor. I respectuós amb la terra, sobretot. I respectuós, perquè si no ja es veu que quasi no hi som a temps, no? Per tant ens hem d'espavilar. M'han dit que pregunti una cosa així, m'han dit, pregunta-li això si vols, perquè com que ets un tio que no pares, que ets un cul inquiet, si em portes alguna de cap. No es pot dir. Això vol dir que sí. M'encanta. Un aplaudiment per ella. Enhorabona. El soci guanyador, enhorabona. Moltes gràcies. Què feu aquesta Fira del Vi que ho feu tan bé? Bueno, primer que tot, deixem felicitar la DO Montsant. Felicitats, DO. Felicitats als viticultors, als cellers. Felicitats pels 20 anys i felicitats per la feina que fan. És un orgull, I tant. És un orgull. Jo ara que estic en aquest món, i vas passejant i vas a les institucions i t'enorgulleixes de ser del Priorat i t'enorgulleixes de sentir parlar de la DO Montsant i de la DOQ. Felicitats per la feina que fa Pilar. Moltes felicitats per la feina que feu i per ser com sou i amb la rigorositat que ho porteu i amb tota la gent que estan als cellers i a la terra. Com diu el Joan, cada vegada ho hem de fer millor, cada vegada ho fem molt bé, però cada vegada ho hem de fer millor. I la Fira del Vi... Home, en porteu 25. 27. 27, perdó. 27. Molt bé. Sí, vam tindre els 2 anys aquests del... Bueno, clar, sí. Aquests no els contenireu, però... Sí. I la Fira del Vi també ho farem millor, i cada Molt bé. vegada ho hem de fer millor. Què és la Fira del Vi de Falset? Bueno, la Fira del Vi va néixer el 96 i hem de felicitar aquella gent que van iniciar aquesta aventura de la Fira del Vi. Tenim el Jaume allà, que va ser també el que va impulsar la Fira del Vi amb l'Ajuntament. En aquell moment ell estava al capdavant de l'Ajuntament de Falset i va impulsar la Fira del Vi de Falset, mostra dels vins de la DOQ i de la DO Montsant. La Fira del Vi és un èxit perquè jo crec que ha sapigut connectar amb els cellers, ha sapigut connectar amb la gent que és amant del vi, amb la gent que li agrada el vi, i ha sapigut adaptar-se, i ha sapigut entendre que ha de traspassar fronteres. I la Fira del Vi de Falset, tots sabem que amb el paraigües de la Fira del Vi es fan molts actes a tota la comarca i aquell dia és una festa major de la comarca del Priorat. Així ho entenc jo i crec que ho entén molta gent. Crec que sí hem de continuar i l'any vinent ens falta tocar un tema que és el tema de professionals i tocar encara molt millor. Aquest any no el vam tocar perquè no ens vam atrevir i veníem de 2 anys d'adaptants que vam fer la primera fira online i després la primera fira híbrida que vam buscar alguna solució per poder anar fent i per poder estar sempre al costat dels cellers i dels viticultors. No res, moltes gràcies per aquest... El guardó el té ella. A mi no em prenguis els targetons que em moro. Si no, et deixo pelat. Podria tirar sense targetons, però el guardó és per tu més que merescut, no pas per mi. El guardó és per molta gent. Primer pel poble de Falset. Per tota la gent del poble de Falset. No dic res, vull dir, no és un secret, però clar, la Fira del Vi està dintre dels pressupostos inicials de Falset, de la partida, i això és una aposta que fa el poble de Falset. Totalment, aposta de poble. I és una aposta... Aposta de capital, perdó. Sí, aposta de capital i això ens toca fer. I és la feina que hem de fer. Aposta de també les 2 DOs que ens ajuden i que estan al costat des de sempre i que estan treballant amb nosaltres des del primer dia, tant els presidents com veiem el Salus, com veiem la Sònia, veiem la Pilar i veiem el Pau, que està per aquí, no l'he vist, i que també des del primer dia aguanten els rotllos que nosaltres fotem, tota una sèrie de gent, com el Toni Orensans, com la Mònica, com la Eva, tots els voluntaris, tot l'Ajuntament en si i moltíssima gent, no em vull deixar ningú, que està
treballant perquè la fira sigui el certamen més important del vi a Catalunya. Doncs la 28a edició tens la meva paraula que jo vindré, d'acord? Enhorabona, alcalde, un aplaudiment per ell. Enhorabona. Gràcies. Que, per cert, vosaltres esteu aquí al costat. Sí, Estàveu no. treballant, heu tancat i heu vingut o...? No, jo avui he fet festa. Has fet festa, així m'agrada, coi. Molt bé. M'han dit que no havien de donar alguna cosa, dic, doncs bueno, fem Molt bé, festa. doncs vinga. Celebrem-ho. Molt bé, Bueno, enhorabona. primer que res, gràcies a la Déu Montsant pel premi, vull dir, no me l'esperava. No me l'esperava, però també jo, l'any que ve, fa 20 anys que estic en aquest edifici una miqueta més amunt. Sí, sí, no? aquí dues portes. Sí, Llavors, sí. quasi que si era un 20 anys i 20 anys farem un premi a Mútua. Bueno, jo poques coses, perquè tothom, has dit, som prescriptors del vi, avui el premi me'l donen, fins que no res, però tampoc no puc saber què prescriure, però sense els viticultors, sense la Déu Montsant, sense totes les déus que hi ha allà, coneguts com és la Catalunya, Terra Alta, etc, tampoc no podíem prescriure res, perquè nosaltres sense vins només fem menjar, encara que siguem cuiners, però, com deia el Joan, vull dir, el vi és un aliment, i és un aliment que acompanya a un altre aliment que és el menjar. Estic content pel tema i estic content perquè he fet una feina que és la que m'agradi. He sigut un prescriptor al poble, vull dir, jo ja vinc del Priorat perquè soc prioratí, i llavors vaig fer Cava Falset i m'ha agradat molt donar a conèixer tots els vins de la comarca, a part dels altres del món que també m'agraden, i crec que he de ser prescriptor de tots els grans vins, sobretot del Montsant. Merci. Molt bé, enhorabona. Enhorabona. Aquí el teu guardó. Toni. Clar, la professionalització és una de les coses més importants perquè una DO vagi endavant. Com tenim la cantera? És a dir, la Masia del Barça a la TV, aquí com la tenim, la cantera? Bueno, la cantera està formant-se. Sí, està formant-se. Bueno, en primer lloc, una apreciació degà de la facultat, no rector. Un rector, perdona. T'he fotut rector? Això és el bon vi que fan aquí. Bueno, serà... Que ja canvio càrrecs. Pot ser el futur, però de moment... No, vés a saber. De moment degà, molt bé. No, i la cantera formant-se. Sí. Formant-se, que és el que nosaltres fem des del 88. Sí. Formant els estudiants per tal d'anar als cellers, treballar, innovar i treballar el nostre camp i el nostre vi. Doncs, no sé, si vols afegir alguna cosa més. Bueno, dir que per nosaltres és un honor rebre aquest premi en el 20è aniversari de la Déu Montsant i que aquí ens teniu pel que faci falta. Doncs seguiu formant aquesta cantera i també continueu també amb la teva carrera, que no se sap mai on arribaràs. Un aplaudiment per tu, que vagi molt bé, i el premi per tu. Moltíssimes gràcies, ens fa moltíssima il·lusió. Què és el que més us atrapa d'aquests vins de la Déu Montsant? Pues bàsicament que ens permet escriure. Si el Montsant no fos un mosaic i la DO no hagués fet aquesta feina de dissecció gairebé quirúrgica dels terrers i dels climes i de tots els viticultors que hi ha al Montsant, nosaltres no podríem escriure gaire cosa. I no tastaríem gaire cosa, tampoc. És a dir, és només per aquesta feina que nosaltres podem comunicar. El que estàs tastant avui, què et sembla, per cert? Meravellós. Meravellós. Tinc molta curiositat per veure què hi ha a les altres taules. Quan has sentit que jo deia a cada taula hi ha una cosa diferent. Doncs jo anirem a fer un volt. A poc hi va una lletra, perquè després els teniu tots en aquella barra, en aquelles barres, vaja, en plural, perquè hi ha uns quants per tastar. Per tant, moltes gràcies per la vostra divulgació, la feina divulgativa que feu, i aquest premi per vosaltres. Enhorabona, Pablo. I sobretot dir que aquest interès que nosaltres podem comunicar, l'altra cara de la moneda, evidentment, és que enganxa el consumidor final. Totalment. Si no interessés el consumidor final, tampoc ho escriuríeu. I si van les coses com han d'anar, amb 2 clics, compra l'ampolla. I això és el que hem de fer. El més important. Gràcies, Pablo. Enhorabona. Ara et demanaria, perquè jo crec que ets qui millor encarna l'esperit Montsant. Va ser el primer president de la DO, no fa 4 dies, precisament, però vas engegar-ho tot i m'agradaria que m'ho remetessis aquesta nit amb un discurs.
Me deixes dir el que vulgui? O El que vulguis tu, perdó, i els minuts que vulguis, que ets l'amo, encara. Bé. Bueno, mira, començaré perquè quan vaig començar amb aquest món, tant del vi com de la política, me van educar en què fos protocolari. Sí. Per tant, començaré saludant a les autoritats, saludo a l'alcalde, el delegat del govern, el director general, el president de la nostra comarca, a la presidenta, i el Ricard, i el president de la Càmera. Bueno, i em deixo, com que és la família... Home, no deixes la família? La família, sí. Hòstia. Farem veure que no ha passat. A la directora de turisme, directora general. Perfecte. Però te dono un consell. Els polítics passen, Vull dir que s'acaba, tot el que avui és molt bonic s'acaba. Dit això, tinc que dir que la meitat de la meva vida, estic a punt de fer 70, 35 anys, me'ls he tirat entre l'Ajuntament i la Déu Montsant. I, per tant, ha sigut la meitat de la meva vida. I estic molt satisfet d'haver col·laborat, perquè ha sigut una col·laboració totalment altruista. Vaig entrar a l'Ajuntament perquè me van demanar que havia de col·laborar amb el meu poble, així ho vaig entendre, i és el que vaig fer. I d'allí va néixer la Déu Montsant i vaig continuar amb la Déu Montsant. I també molt satisfet de tota la feina que s'ha fet i és una de les coses que tinc, m'agradaria escriure les meves memòries i poder agrair la satisfacció que jo he pogut tindre d'estar en aquests llocs. Per tant, jo aquest premi que teniu, que tinc l'Esperit Montsant i la satisfacció de poder el recollir, realment us dic que no me'l mereixo, perquè aquest premi jo el vull compartir amb tota la gent, que sou tots vosaltres, tots els que heu fet també que la Montsant sigui el que és, i evidentment va ben començament, me va tocar viure la glòria en aquell moment, per tant, però sense vosaltres no fora possible el que és avui la Déu Montsant, i vull que continuï. La Pilar ha dit que 20 anys, però no 20, ne seran molts més. 20 espero veure'ls, però molts més potser no. Ja seria, immortal no ho seré. Per tant, la realitat és la realitat, però us vull donar les gràcies, perquè jo, si voleu, aquest guardó el guardaré, però realment aquest guardó és vostre. Per tant, el guardaré amb l'esperit que qualsevol de vosaltres el pugui dir, que li deixi, que us el tornaré, perquè realment jo crec que se'l mereixeu tots vosaltres. Tots vosaltres heu fet avui el que és la Déu Montsant, avui la Déu Montsant està a dalt amb un prestigi, avui parlàvem amb el Francesc, els premis binari d'aquest any tot han sigut montsants, per tant, això és l'esforç que s'han fet durant, no aquests 20 anys, perquè aquests 20 anys ha sigut a la culminació d'un procés que ha portat la nostra comarca, que ha tingut moments desgraciats i moments molt més bons. Vull dir, l'època de la filoxera va ser un mal moment per la nostra comarca. Això ens va marcar tota aquesta època, tota aquesta història que ens ha marcat el segle XX, que jo ja ho deia, que el segle XX per nosaltres no havia existit, per tant hem ressuscitat a partir del segle XXI, i realment hem arribat on hem arribat gràcies a l'esforç, però sobretot a la història, als cellers, als homes i les dones de la nostra comarca que s'han mantingut fermes i amb de peu i han mantingut viu aquests ceps que han sigut, molts d'ells són centenaris. Per tant, el que realment sento avui i la satisfacció que tinc és de donar les gràcies a tots vosaltres que heu fet possible que fos la Déu Montsant estigui on estigui. Moltes gràcies a tots. Molt bé. Doncs, Jaume, la presidenta et fa entrega d'aquest guardó de l'Esperit Montsant. I jo crec que aquesta és la millor fotografia d'aquesta nit.